Dalt al cel, envoltant a la terra, hi ha el món dels núvols i ells són els encarregats d'ajudar a tots els éssers vius que habiten en aquest planeta. Nuvolina! Nuvolina! Cucurutxo! Cucurutxo! Boing! Boing! Cucurutxo! Boing! Nuvolina! Cucurutxo! Cucu! Tachan! Nuvolina! Sempre igual! Només penses en jugar. Perquè jugar és divertit! A que no m'atrapes, cara de manduguilla! Vine cap aquí, vine! Ui! Aquí! Home, ja! Escolta, que ja t'estàs fent gran. Sí, m'estic fent gran. Ja va sent hora que comencis a fer una bona acció a la Terra. Els éssers vius, les plantes, els animals i les persones ens necessiten. Ai, sí, aquí ajudaré. No ho sé. Què? Vols venir a la Terra a veure si trobes algú a qui ajudar? Sí, anem a la Terra, anem. Espera, vine que t'acompanyo. Mira, que és bonica. Sí, que bonica. I quants mons diferents convivint en un mateix planeta. Ai, sí. Té tants colors. Ui, ho sents? El què? En aquella caseta hi ha una nena que plora. Jo no l'escolto pas. Doncs jo sí. Què et sembla? La podria ajudar amb ella. Vols dir? No vols mirar més aquesta terra a veure si trobes... No, vull anar-hi ara. La vull ajudar. Vull saber què li passa. Me n'hi vaig. Però espera, Nuvolina! No pot passar. Ja ha marxat. Bé, tant se val. Almenys la tindrem fent la seva primera bona acció. Marxar. No vull marxar. Què li deu passar? Ui, qui ha parlat? Ui, ai, que m'ha sentit? Ui, que estrany. Si a casa dels veïns no hi són, també vam haver de marxar. Vaja, i per què? Altra vegada? Ai, qui hi ha aquí? Ai, ningú! Qui ets? Ai, estic aquí dalt. A dalt? Doncs baixa, que et pugui veure. D'acord. Nena, aixeca't. No et volia espantar. Ai, un fantasma! Que jo no sóc un fantasma! Sóc un núvol del cel. Un núvol? Sí, que no ho veus. He vingut a ajudar-te. Ajudar-me? A mi? Sí, com que estàs tan trista. Què et passa? No, tu no em coneixes i amb tu no vull parlar. No sé ni el teu nom. Em dic Nuvolina. Nuvolina? Sí, vull ser la teva amiga, ja veuràs. Va, explica'm què tens, ja veuràs com t'ajudaré. És que hem de marxar de casa, perquè en aquesta petita ciutat ja no hi ha feina i tothom se'n va, saps? Escolta, què? Potser podem trobar una solució. Tu què saps de solucions?
no hi ha solucions i a més, ja no vull anar a dormir més. Dormir? Sí, cada vegada que vaig a dormir tinc un malson i se'm repeteix cada nit i em fa molta por posar-me al llit. Jo sé com ajudar-te! Ah, sí? Sí, esclar! Mira, podria portar-te a veure la lluna, saps? No sé com s'ho fa, però sempre aconsegueix que els malsons desapareguin. T'hi portaré. A on? A veure la lluna. Puja! M'estàs dient que pugi aquí dalt? Sí, et duré volant a veure la lluna. Volant? Però, va, no tinguis por, serà divertit. Divertit? Va, 1, 2, 3 i amunt. 1, 2, 3, sí, 1, 2 i 3. Què, t'agafes fort? Sí, m'agafaré ben fort. D'acord, vinga, va, som-hi! Som-hi a volar! Ai, que emocionant! Uf! Quanta estona volant i encara no hem trobat a la lluna. Estic tan cansada. Vols quedar-te aquí dormint una estoneta? Jo esperaré a veure si ve. Ai, moltes gràcies, sí. Dormiré una miqueta. I jo m'esperaré a veure si arriba la lluna. Ja és aquí, la lluna! Hola! Hola! Que em buscaves? Sí! La nuvolina descansa. Saps què m'ha explicat? Que tu pots fer desaparèixer els malsons. Això t'ha dit? Sí, és veritat. Bé, ho intento. Sisplau, tens un malson? Sí. Me'l vols explicar? D'acord. Resulta que dins del somni sóc en una ciutat nova i hi ha una casa molt bonica. Em poso contenta quan la veig. És la meva casa nova i m'hi apropo, però aleshores apareix ella. Qui? Una serp gran, molt gran, i se m'apropa i em diu que jo no puc estar allà, que marxi, que no em vol, i si no se'm menjarà. I aleshores vaig ràpid a dins la casa nova i em quedo tancada, protegida, però amb por, perquè la serp encara és a fora i no marxa. Vaja, quin somni! El pots fer fora? Bé, explica'm, que has de marxar de la teva casa? Sí, he de marxar a viure fora, a un altre continent. Ah, sí? I a quin lloc has d'anar? A Europa, saps? A Europa? I a quina població o ciutat aniràs a viure? Barcelona. Barcelona? Oh! Què passa? M'encanta Barcelona! Que la coneixes? I tant! Oh, a Barcelona m'encanta ballar sota l'aigua. Balla com una lluna a l'aigua. És tan bonica la ciutat. Sí. Allà, de serps gegants i perilloses no n'hi ha. El que hi ha és molta alegria i llocs on et rebran amb els braços ben oberts. De veritat? I les escoles? Oh, estan molt ben preparades per rebre gent d'arreu del món i barrejar cultures i costums de tota mena. De veritat? Sí. Aprendre els uns dels altres és de les coses més boniques que estan passant en aquest món. Doncs, potser, ja no tinc por d'anar a Barcelona. Segurament que aquesta serp ha desaparegut del teu somni. De veritat? Sí, n'estic convençuda.
escoltar-te i parlar amb tu ha estat ben reparador. Reparador, dius? Quina mainada! Ui, estic xerrant massa, he de marxar, s'acosta la nit i he de treure el cap. Adéu, bonica! Adéu, lluna! Adéu! Reparador, diu. És tard! Està a punt de fer-se de nit! Nuvolina! Jo he de marxar! Ai. Desperta! Que em renyen si arribo tard! Vinga! Dormilega! Va! Desperta! Va, corre, Nuvolina! Ai, espera, que m'acabo de despertar! O sigui que tot ha anat bé, tot ha anat bé! Porta'm a casa! D'acord, som-hi! Som-hi! Ja hem arribat, sí! Ja hem arribat, Nuvolina! Sí, i que contenta que estic, eh? Jo també! Ja no tens por de marxar! No, ara fins i tot estic emocionada! Gràcies a tu i a totes les coses que m'ha explicat la lluna, ja ha marxat la por! Tinc moltes ganes de fer aquest viatge! Ui, però ara hauràs d'anar a fer l'equipatge per demà! Sí, ara tinc moltes ganes de veure món i conèixer a molta gent. Segur que fas molts amics i amigues. Sí! Ai, adéu-siau, Nuvolina. Pensaré molt en tu. Ai, quin petó. T'estaré vigilant des del cel. D'acord? Adéu, Nuvolina. Adéu, amiga. Adéu. Ai, i jo? Potser que vagi a veure el cucurutxo. Li explicaré com he ajudat avui a l'Estel.